L'acte es va celebrar divendres a la tarda a l'Auditori del Minseum i es plantejava com una taula rodona per parlar del tema del diàleg interreligiós a partir del llibre del Gentil i els Tres Savis de Ramon Llull. El president d'Òmnium a l'Alt Penedès, Jordi Parellada, assenyala que es tracta del darrer acte a la comarca per commemorar l'any Llull per part d'Òmnium i un dels més potents. Avui tenim un escenari espectacular, amb uns ponents magistrals trobats dins de cada religió, diguem-ne. I, per tant, juntament amb la Teresa, personal agrícola que coneix tot aquest món, totes aquestes cultures també a fons, ens permetrà aprofundir una mica en aquest acte. És un acte gairebé final de temporada del any Llull nostre, però bé, és un acte molt potent. La taula estava moderada per l'escriptora Teresa Costa Gramunt, que recordava que Ramon Llull va escriure el llibre del Gentil i els Tres Savis a Mallorca cap als anys 1274-1276. El va escriure primer en àrab i després en català, i és una obra de polèmica religiosa a partir d'una narració en què intervenen 4 personatges, un gentil, per tant no creient, un jueu, un cristià i un musulmà. Fins aleshores, Llull havia escrit tractats teològics i filosòfics i és el primer cop que utilitza la ficció per exposar els seus temes. El que més sorprèn en aquest llibre és el constant respecte, fins i tot afecte, que hi ha entre els Tres Savis, els quals, encara que cadascun d'ells està convençut que defensa la veritat, sovint s'excusen quan temen haver ofès als altres. I aleshores es veu en el transcurs d'aquesta història com es van passant la paraula amb un gran respecte. Imagineu-vos en aquella època, això era gairebé una cosa extraordinària perquè anaven a bufetades, és a dir, aleshores una mica Ramon Llull, com que vol convèncer a través de la paraula, els hi dona la paraula a tots tres i els fa parlar a tots tres. I al final, que no l'explico perquè si no, no llegireu la història, al final queda el respecte i l'amistat entre aquests tres savis. I això, diguem-ne, podríem dir que és una manera, diguem-ne, de ser un precursor del que és per nosaltres el diàleg interreligiós, que és una cosa molt viva en la nostra societat. L'acte va comptar amb l'assistència del regidor de Cultura Raimon Gusí i a la taula hi havia la participació d'Ahmed Benallal, musulmà i president de l'Associació La Llum del Nord de Vilafranca. Montse Castellà, budista, fundadora i actual vicepresidenta de la Coordinadora Catalana d'Entitats Budistes i presidenta de l'Associació UNESCO per al Diàleg Interreligiós. També hi participava Salvador Guasch, cristià, globalista, inspirador de Montbir, un monestir virtual d'ampli espectre religiós, i finalment també Francesc Xavier Marín, membre del Consell Assessor per la Diversitat Religiosa de la Generalitat de Catalunya. L'acte l'organitzaven conjuntament Òmnium a l'Alt Penedès i la secció literària de l'Agrícola.